Els play-offs d'ascens són apassionants per partits com el que es va viure al Municipal de Badalona entre els Escapolats i l'Atlètic Lleida, que hauran de resoldre l'eliminatòria a la terra ferma. S'avançaven els visitants amb gol de qui si no, Wilber, caçant de cap la centrada a l'interior de la petita al minut 21. Al segon temps, colla el Badalona i resposta contundent dels de Gabri. Un altre dels sospitosos habituals, Boris Garrós, fa una assistència perfecta per Soleil, que remata el pal llarg de Juan Carlos per fer el segon al minut 60. El Badalona, però, no abaixa els braços, tira de caràcter i Márquez penja una pilota a l'àrea, errada de Pau Torres, que no bloca l'esfèrica, i després d'un primer intent és Jaume Pinyol qui aconsegueix retallar distàncies al 69. Els escapolats amb tot per l'empat, passada a l'espai, centrada perfecta de Dani Omet i gol de Fassani per signar l'empat al minut 89. L'eliminatòria es resoldrà al camp de l'Atlètic Lleida. Partit aspre a Peralada, on el filial gironí s'emporta la victòria per la mínima. El conjunt xampanyer va jugar amb un home menys des del minut 59 per l'expulsió de Moedo. Quan l'empat a 0 semblava el resultat definitiu, va aparèixer un cop més l'home gol del Girona B, Minso Kim, amb un xut des de la frontal, desfeia la Igualada al minut 84. Resultat positiu pels de Quique Álvarez, que ho hauran de confirmar a casa davant un Peralada, que ho lluitarà fins al darrer segon.